Tot sistema es dissenya per operar en unes condicions nominals. La resiliència és la capacitat del sistema de poder seguir donant un mínim de servei en condicions diferents a les nominals. Per exemple, una xarxa de comunicacions, si és capaç de mantenir un mínim servei de comunicacions en episodis com una aturada elèctrica, unes condicions meteorològiques extremes com una dana o en un conflicte bèl·lic, diríem que aquesta xarxa de comunicacions està actuant de manera resilient. Aquests events que poden causar una disrupció massiva en una xarxa de comunicacions són molt més possibles o freqüents del que s'havia planificat quan es van dissenyar aquestes xarxes. El principal repte per aportar resiliència en xarxes de comunicacions és que l'estratègia habitual per aportar resiliència, que és duplicar la infraestructura en localitzacions separades, no es pot aplicar en una xarxa de comunicacions. Les xarxes no terrestres serien una resposta ideal en un desastre natural perquè la infraestructura satelital d'òrbita baixa no es veuria afectada pel desastre natural. Però és cert que aquest focus en resiliència i aquest focus en realment minimitzar l'energia durant episodis disruptius està entrant amb molta força ara mateix, però es troba en un estat preliminar. Per tant, jo crec que encara no estaran disponibles les solucions en les primeres versions del 6G a partir del 2030, però vindran més endavant. A IDOSCAT estem treballant en temes de resiliència tant pel que fa a les xarxes no terrestres com pel que fa a l'eficiència energètica. Pel que fa a les xarxes no terrestres, recentment hem llançat el satèl·lit 6G Starlab, que ens permetrà experimentar en condicions reals quina seria la capacitat d'aquestes xarxes satellitals en una situació d'emergència. Pel que fa a l'eficiència energètica, recentment vam acabar el projecte BeGreen, un projecte europeu, on, per exemple, hem definit algoritmes que permetrien a un operador estalviar a nivell espanyol, a nivell d'una xarxa que cobreix tot l'estat espanyol, fins a 4.000 tones de CO2 anuals.